principi tenien un ritme alt, en una bona pressió. No hem fet una bona lectura del partit, sabíem que tenien que anar molt espai en les pèrdues i desgraciadament ha sigut aixina i en dos accions pues, han ficat 2-0 i ha sigut complicat, però l'equip ha estat ficat en el partit del minut 1, ha tingut per empatar també després de l'1-0, han empatat, però crec que ha donat la cara